en la partida de Terrabona, en la zona del barranc del Tollo, i hem vingut a comprovar un vertit, en el qual hem observat que s'ha tirat un altre vertit més amunt, a uns 150 metres de la parcel·la aquesta, que és un garro federal. S'ha vist a base, li se passen les coordenades, se fa l'informe, en el qual així fiquem un punt en el SIC, perquè els companys sàpien on està el vertit este i l'Ajuntament també. El GIS és un canvi de perspectiva, podríem dir. És les bases de dades que s'han utilitzat sempre, des de fa anys, però veient-les des d'un punt de vista posicional. Diguem que li estem donant més importància al lloc on es troba la informació que a la informació en si mateixa. Físicament, en el treball dia a dia, ens serveix perquè estiguem on estiguem del terme, aquesta informació la tenim accessible a través d'un plànol i no d'una base de dades. Necessitem anar a un lloc, saber on estem i què tenim al voltant, quines coses tenim pendents de veure, quines podríem revisar, i això ens ho dona, aquesta facilitat ens ho dona que la base de dades vagi lligada a un plànol que ens permeta localitzar les coses físicament. Incorpora una visió global de tot el terme municipal i podem actuar en diferents problemes de forma més ràpida. Juntament amb el dron podem controlar aquests vertits de forma aèria, veure si es fan més grans, si es fan més xicotets, tindre-los més controlats.